Hola a tothom! Avui us ensenyaré les funcions bàsiques del Canva mentre fem una fitxa de lectoescriptura. Amb el que veurem avui al vídeo ja coneixereu totes les funcions necessàries per fer qualsevol tipus de fitxa, presentació o imatge que vulgueu amb el Canva. Ja veureu que les possibilitats són infinites. En primer lloc, haureu d'obrir la sessió amb el Canva i entrar. Aneu a buscar el botó de color turquesa on diu Crea un disseny. Llavors vindrà el moment clau en què haurem de decidir si la nostra fitxa o presentació serà en format vertical o horitzontal. Si voleu fer un DIN A4 vertical, haureu de posar les mesures corresponents. Primer l'amplada, en aquest cas 21 centímetres, i després la llargada, o sigui, 29,7. Si voleu fer un DIN A4 horitzontal, poseu-les del revés. Primer 29,7 i després 21 centímetres. No us descuideu de canviar de píxels a centímetres o us quedarà una imatge realment menuda. Per suposat, podeu posar les mesures que més us convinguin, depenent del vostre projecte en concret, o podeu escollir una de les opcions que ja venen donades. Us proposo que li doneu un cop d'ull a l'opció Fulls d'activitats, on trobarem tot tipus de fitxes ja fetes que podrem adaptar per als nostres propòsits. Mireu tot el que hi ha. Com que nosaltres farem una fitxa de lectoescriptura, farem la pàgina en horitzontal i ja us avanço com quedarà. Ja veieu que té un disseny senzill però entenedor. A continuació us explicaré com fer-la de zero. I recordeu que si voleu seguir veient vídeos com aquest, us podeu subscriure a aquest canal de YouTube, Escola a Casa. Primer de tot pensarem en el fons del full. Anem a Elements, que és una biblioteca de recursos gràfics infinita, i escrivim línies o colors i busquem alguna imatge que ens agradi. La fem ben gran perquè ocupi tota la pàgina i també la podem girar si volem. A vegades ens permet canviar-ne els colors, a vegades no. Quan ja estem convençuts, anem un altre cop a Elements i busquem les formes. Escollirem una imatge quadrada que podrem modificar a conveniència per adaptar-la al nostre full. Així ens quedarà la imatge de fons com un marc per a la nostra fitxa. Ara, centrem bé el nostre rectangle, mireu les línies que ens surten quan queda centrat, li canviem el color i llestos. Ara us mostraré com escriure-hi a sobre. Anem a Text i cliquem a qualsevol de les opcions superiors. Escollim una tipografia que ens agradi i creem un espai per escriure-hi el nom i la data. Ara m'agradaria fer un incís per mostrar-vos l'enorme quantitat de tipus de lletra que té el Canva. Per a la lletra lligada, la millor és Intro Script. És una lletra que no és gratis a la versió normal de Canva, però com a mestres i professors tenim accés a la versió Premium, així que la podreu fer servir gratuïtament. La millor lletra lligada gratuïta és potser Sacramento, encara que no sigui 100% el que nosaltres diríem una lletra per a l'escola. Per a la lletra majúscula o d'impremta hi ha molts models que ens poden anar bé, però per dir-vos-en un, és el que es diu articulat. I ara aquí us diré els altres tipus de lletra que ens aniran molt i molt bé per a les fitxes d'avui. Les lletres amb puntets. Per a les majúscules tenim Codistar i per a majúscules i minúscules Railway Dots. Ja veieu que amb aquests tipus de lletra podem fer elements per repassar fàcilment. Doncs bé, subratllem el nostre text, igual que el PowerPoint, i li canviem el tipus de lletra pel que ens interessi. Per fer-les més grans o més petites, es pot fer pel número, aquí dalt, o directament amb aquests puntets que hi ha a les cantonades. Podem arrossegar cada un dels elements i posar-los on ens interessi. També podem copiar o enganxar els elements prement els botons Ctrl+C per copiar i Ctrl+V per enganxar, com als altres programes. Com que farem una fitxa senzilleta per aprendre la lletra M, buscarem imatges de paraules que comencin per M. Anem a Elements i utilitzem el buscador directament. Ma. Anem afegint els elements i posant-los a la mida que ens interessi. Si no ho trobem en català, provem en un altre idioma, com anglès o castellà. Quan ja ho tenim tot acabat, toca descarregar. Anem a Descarrega, seleccionem PDF per a imprimir i immediatament se'ns baixarà.
Ja tenim un PDF que podem enviar directament als nostres alumnes o imprimir. Si voleu que us ensenyi a fer altres tipus de fitxes o projectes amb el Canva, podeu deixar els vostres comentaris a baix o subscriure-us al canal. Ens veiem!